segon objectiu està aquí dalt de tot. És el pic de... Sant Roc. Pues endavant, hi ha molta pujada. Iniciem. Comença la pujada ja. Abans m'he equivocat. En vez de pujar recta, hem d'anar a l'esquerra. Esquerra trobarem les marques blaves, com aquesta. I després d'una estona hi ha un desvio a la dreta de pujada forta, que és on estem. Roc, aquí. On estàs? El balcó. Sant Roc, l'ermita. Cèntims.
Ara cap a la baixada. Venim cap d'aquí, ja ens desviem pel grau de la Sitja, baixant per aquí, per la serra. Seguint ara les ratlles blaves. La casa d'en Pere Puig. Sí, està deshabitada. Ja, venim d'aquí dalt. La masia en runes, Can Pere Puig, i aquí dalt es veu davant l'ermita. D'on venim? Sant Roc. Ja anem cap aquí. Acabó.